Hola, per aquestes dates tan reeixides que tenim aquí a la llibreria, aquest any he triat de recomanar-vos i convidar-vos a llegir un llibre imprescindible i que ens regalen ara, des del Club Editor, una traducció nova. És El castell de Franz Kafka. I us el recomano perquè a mi sempre Kafka m'ha fet molt de pal per ser un escriptor difícil, perquè és un escriptor... Jo la metamorfosi o la transformació l'havia llegit diverses vegades i doncs de cop agafo aquest El castell, traduït per Joan Ferrarons, començo a llegir i és tan fresc, tan ràpid, flueix de tota manera tan ben fet que dius, és fantàstic. Jo no puc dir res més que agafeu El castell de Franz Kafka en qualsevol moment i gaudireu, però gaudireu molt. Bé, la meva recomanació per a aquestes festes, si encara no l'heu llegit, és La campana de vidre, de Sílvia Plath, en la nova traducció que ha sortit amb edicions del Periscopi, de Marta Pera. Sílvia Plath va ser una poetessa nord-americana, sobretot reconeguda per això, per la seva poesia i també a nivell biogràfic amb una història molt potent, molt punyent i molt difícil de portar. La narradora i protagonista d'aquesta història, de la mateixa manera, entra en una voràgine en la qual es va apropant cada vegada més i més als límits de la bogeria. Està narrat amb una preciositat al·lucinant, hi ha uns passatges poètics d'una grandíssima bellesa que contrasten moltíssim amb la cruesa de la història. Però, com dic, a nivell narratiu i a nivell de prosa és la perfecció, pràcticament. Llavors, és una història molt crua, però realment, si voleu consumir bona literatura i recuperar una peça que, per suposat, és un clàssic, us recomano La campana de vidre, de Sílvia Plath. I us desitjo unes molt bones festes. La meva segona recomanació de Nadal és Otra vida por vivir, de Theodor Kallifatides. Però aquest llibre, quan la gent el ve a buscar a la llibreria, diu: tens el llibre aquell del grec que ha publicat Galàxia Gutenberg? Per què? Perquè ningú se'n recorda com es diu el senyor Kallifatides, però és que ell mateix ho explica en el seu llibre. Un llibre que explica la seva vida, una vida d'un emigrant grec que va a Suècia, un escriptor, i que es presenta a nosaltres despullat, amb tots els seus dubtes, totes les seves pors, d'escriptor, de persona, d'emigrant, de suec, de país desenvolupat que està perdent el que s'havia aconseguit durant la postguerra de la Segona Guerra Mundial. I jo l'he llegit molt lentament, no perquè no sigui un llibre que es pugui llegir ràpid, sinó perquè jo he estat en un moment de molta feina i amb 10 pàgines al dia d'aquest llibre n'he tingut prou per gaudir i omplir-me plenament. I això molt pocs llibres ho poden fer. Per tant, tot i que ja fa temps que està publicat, jo l'he descobert ara, m'ha anat molt bé i també us dic, aquest Nadal, si no sabeu què llegir, Theodor Kallifatides, Otra vida por vivir. Aquest Nadal parlaré de gent jove. Un dels secrets amagats de la literatura catalana acaba de ser descobert, revelat. La Montserrat Roig, famosa per les seves novel·les, de molt jove es dedicava a fer entrevistes a Serra d'Or. L'Abadia de Montserrat les va anar publicant i ningú, amb llibre, i ningú en va fer cas. I ara, uns joves d'ara, dos joves d'ara, l'Albert Fons i la Gemma Ruiz, ho han descobert. I aquí han fet una selecció de les millors entrevistes de la Montserrat Roig. Les han titulat Retrats paral·lels, perquè no ho són d'entrevistes exactament. Fan una cosa especial i cada un dels entrevistats està tractat d'una manera diferent, el que l'inspirava aquella persona. Ho he trobat una meravella i són personatges com ja no n'hi ha. Brossa, Clementina Arderiu, Oriol Bohigas, Maria del Mar Bonet, Pere Calders, Josep Pla, Mercè Rodoreda, Mari Sampere, Antoni Tàpies. Fantàstic. I després he llegit un llibre d'un noi d'ara, Cesc Martínez, Traça un perímetre, llibres anagrama. Aquest també és jove, va néixer l'any 74, i ha fet un llibre que, com el de la Montserrat, s'escapa de les classificacions. És una novel·la? No. És un llibre de viatges? Tampoc. És un llibre introspectiu? Ni parlar-ne. És sobre els límits, per això diu traça un perímetre, sobre els límits sempre confusos de la realitat, de la fantasia, físics,
parla de llocs perifèrics de la ciutat de Barcelona, parla de migrants que venen de l'Hindukush, parla de coses amb una prosa i una força que han fet molt llegidor. Són els meus consells de Nadal.